escac i mat. I per què no? Escac i mat? A la merda! Els joves. Fàstic. Encara no veig per què hem d'acabar la fossa, portar el taüt i tota la història. Doncs en primer lloc perquè som els responsables que estiguin en aquesta situació. Liberal. Mike, m'hauries d'haver sentit a la funerària, fent aquelles bromes fabuloses sobre el tio que venia a prendre les mides del meu cadàver. Sí. He pensat que potser li hauríem d'haver fet algun tribut floral, però l'únic que he trobat ha sigut aquesta pastanyaga. El Rick m'ha deixat el bol. Llogat, Nil, te l'he llogat! I encara no m'has pagat! Ja, i he escrit a sobre. És una pena que tot sigui una mica mal rotllo, ja saps, morir-se i tot això. Però hauria pogut ser pitjor. Hauries pogut ser jo i acabar passant-ho fatal tota l'estona, firmat Nil. És molt commovedor, Nil. Quan el meu hàmster vegi que li has pispat la pastanaga, et matarà, Jo Nil. pensava... No sabia que mengés pastanagues. No menja pastanagues, Nil. Se les posa dins els calçotets per impressionar les ties. Ei, pareu un moment, ens hem equivocat de tomba. Nil, agafa la pala. Què, us van les fosses? Sí, estan molt bé, sí. M'encanta! Són una meravella! Hola, sóc el vicari. Val més que ho siguis, si no semblaries una naneta amb aquest vestit. Perfecte. Ha fet ja algú la broma del cadàver? Sí, el Rick ja l'ha fet. Ah, bé, doncs deixem-ho. Vinga, som-hi. Comencem ja i enllestim-ho ràpid. Pels claus de... És una mica d'hora per això, no? Déu meu, tens raó. Millor que me n'empassi una mica abans de començar tot el rotllo. Ara mateix sí, són pols de la Terra. I el planeta Terra és blau i jo aquí com un babau. Calla! Uau, ha caigut a la fossa! Genial! Omplim-la de terra! No podem enterrar viu el Rick. És ben veritat, Nil. Val més que el matem abans. Pareu! Pareu! Atureu-vos ara mateix. Qui ha acabat aquesta fossa? D'on heu tret aquestes eines? Sí, aquí les fosses les cavem nosaltres, val? Si s'ha d'acabar alguna fossa per aquests indrets, els que la cavem som... On diu una càmera? És l'objectiu indiscret? I tant. Heu matat algú per fer-li la broma? No, què va? Ara, sisplau, us voleu fondre? Això és un funeral seriós. Algú ha fet ja la broma del cadàver? Sí! Així que fora, sentiu? Va, vinga, expliqueu-nos què passa. Doncs és una llarga història. Nil, el bany està lliure, no com el país sota la junta thatcheriana. Què hi fas aquí terra? Faig cua. Quan fa que ets aquí? 30 anys. Escoltaves, oi que sí? Estaves aquí xupit escoltant el que jo feia al bany. És així com t'entretens últimament, oi que sí, vicioset? No escoltava, per cert, què feies?
No feia res. Doncs així no puc haver sentit res. I una altra cosa, no et pensis que jo i el Mike i el Vivian no sabem exactament de què vas tu. Jo tot no aniria per aquí posant-me de peus a la galleda. Què en saps de la galleda? Ho sé tot! Ai, no. Quina galleda? Res. No res de galleda, no, res. Escolta, no tinc temps per quedar-me aquí tota la nit aguantant les teves fastigoses insinuacions. Vols l'aigua de la banyera o no? Ai, No tens gaire en triar perquè no hi ha més aigua calenta. però està una mica tèrbol, l'abric. Bé, però no em miris a mi, Neil. El Vivian s'ha banyat abans que jo i el Mike abans que ell. I a més, Neil, tot això és el que va quedar del bany que vas prendre el dimarts. Així que para de fer-te llepafils, és merda teva. Ho diu el dia del bany. Està bé, a l'aigua. Una mica freda. Oh, ja està bé, no tens pebrots. Apa, ja està. I ja té el vídeo a punt de funcionar. Introdueixi la casset. Rebobini la cinta al principi. Pitgi l'estart. Feliç visionat. Ha! No dirien això si sabessin quin vídeo tenim, oi? Som-hi! Jo no diria que això sigui una nova era de l'entreteniment televisiu. Nah, jo diria que és molt avorrit. Ens devem haver equivocat. Merda! Potser no hi hauries d'haver abocat tot el rentaplats. Doncs mira què posa. Asseguris que l'aparell està net i sense gens de pols. Ja, però no diu asseguris que l'aparell estigui ple de rentaplats. Ja, però no diu asseguris que l'aparell no estigui ple de rentaplats. Ni cal que ho digui. Em sembla que tampoc no diu asseguris a no tallar el seu vídeo amb una destral i posar tots els trossos en una bossa i llançar-los pel vàter. No ho diu? Doncs potser és amb això que ens hem Bé, equivocat. deixa'l! Això val 500 lliures! Me l'ha deixat el Harry, el cabró. Qui és? Un gàngster? No, és un que treballa al basar del port. Neil, cal que tinguis la llum encesa quan ets a la banyera? Doncs sí. Per què? Què pretens fer? Fotosíntesi? La llum l'apaguem entre tots aquí, saps? Vivian, ja sé que ets a la meva habitació, preparant una de les teves insidioses i desesperants brometes. Així que qualsevol cosa espantosa que em passi en els pròxims minuts no em farà gràcia. Now it's going to happen, so the joke's on you. Vivian? Que estrany. Potser està malalt? Uau! És la meva bici. L'havia buscat per tot arreu. A veure com te'n surts d'aquesta, llestíssim Vivian! Què són aquests cops? Ah, deu ser el ric que llegeix una mica. Potser una gota d'oli faria el miracle. Pel vídeo o per les molles al llit del ric? Oh, tenim un vídeo? Sí, tenim un vídeo! Hola, ric. Violació! Escolta, Mike, he tancat el Vivian a la seva habitació amb taulons! Es quedarà de pedra quan es llevi per la classe de les 9. Bé, això hauria de funcionar. Vivian, gran tros de bèstia! Per què no ets al llit? Per què no penso dormir aquesta nit?
Què vol dir que no penses dormir? Com t'atreveixes a no anar a dormir? Em prenc la gran feinada de barrar la porta de la teva habitació i tu no tens ni la decència de ser allà! No et preocupis, rei. Igualment no hauria funcionat. Pots saber per què no? Perquè he canviat l'habitació amb el Nil. Què? Ho havia de fer. He vomitat sobre del meu llit. Escolta'm bé, fillet. Te'n vas a l'habitació del Nil, treus tots els taulons de la porta, entres a la teva pròpia habitació i et tanques a dins! Què vol dir que no penses dormir? El Michael i jo ens desfogarem durant tota la nit amb una orgia de sexe i violència. Què? A la sala d'estar? Sí, primer tindrem sexe amb el cadàver decapitat de l'astronauta verge. I no quedarà l'estora enganxosa? És un vídeo porno. És una estora mucós! El problema és que no aconseguim que el cabró funcioni. Home, no m'estranya si és mort. No, l'astronauta, el vídeo. Oh! Tenim un vídeo? Sí, tenim un vídeo! Un moment, d'on l'heu tret si es pot saber? Escolta, no ho escampis gaire, però jo conec aquell tio. Què, us l'ha deixat? Sí, més o menys. Hi ha una oferta a la botiga de lloguer de televisors. Te'n deixen un de prova per una nit. Sí, això, m'he deixat caure per allà i he tingut una xerradeta amb el tio. Ha tornat a buscar la partida de naixement per demostrar l'edat. Sí, he falsificat la meva firma i ara està tot més que arreglat. Però resulta que ens han donat un mort! Ens han donat un mort? Dóna'm això. Aviam. Vivian, això és per una torradora. Tanca la porta, vols? Hi ha gent que sempre ha de fer una entrada dramàtica, oi? Què passa aquesta vegada? Em sembla que es mor. Ja saps què vol dir, això? Que et plantes? No, que hauré de tancar la porta jo mateix. Deixa sang per tot el terra. Escolta, acabo de fregar. Ei, vinga, Què deixa'm anar els passa? pantalons. No ho sé, remuga i m'agafa els pantalons. Doncs potser et demana perdó pel terra. Heu d'anar a Ginebra aquesta nit. Ri de la carrera 347. Demaneu per l'Ànec Guinness. Espera, no me'n recordaré de tot. Dona'm un tros de paper. Té això. Has tingut l'as tota l'estona. Oh, no, aquest- Jo el volia, Ah, tu el sabia que el volies, tenies. doncs el No tenies. estava feliç. De pressa. Ja va, no estic fet de paper. Vull dir que no sóc un taló. Molt bona aquesta, Sí, és bastant divertit. Ahir vaig veure un còmic que ho feia a Ah, la sí, el tele. vaig veure, em sembla. Com es diu? De pressa. De perseguer, exacte. Jack de Presseguer. Jack de perseguer, no és prou baixet. Paper, encara que sigui odiant. No, escolta, no hi deu sortir al diari. Va ser la setmana passada. La setmana passada és Heu d'anar a veritat. sí. Ginebra avui. Tota la civilització occidental depèn d'això. Ja ho sé, tot això, però és que... Mira, tinc una bona mare, de debò, i a més, com aniré a l'aeroport i qui pagarà el bitllet? Dóna'm el paper, va. Quin és el missatge? Quin és el missatge? Vinga! És mort. Com s'escriu? És mort. Escolta, m'hauré de posar en contacte amb Anglaterra. Hauran de resoldre aquesta qüestió d'una vegada per sempre. Heu aconseguit engegar-lo? Dóna'ns temps, Mike. Sí, hem fet torrades. Vaja. Qui ens deu trucar a aquestes hores? Potser algú s'acaba de morir. Ah, què vols dir? Un parent nostre? Sí, podria ser. Nil! Telèfon! Què? Uau, hem de quedar dormit. Està molt fosc, això. On és l'interruptor? Pitja aquest botó! Ja pitjo aquest botó! Doncs ho fas malament! Hauries de fer-ho amb la mà! Què tal així? Digui? Què? Hauria de parlar més alt. No ho sé, ho pregunto. Ei, tio, sabem el nom d'un còmic baixet? De Presseguer i alguna cosa més? Sí. Sí, el sabem. Ei, Nil, vas com un porc, vés a banyar-te. M'acabo de banyar.
Com t'embrutes en aquesta casa només per contestar el telèfon? Escolteu-me tots, devia ser una trucada molt bruta. Tu, calla o et mato. Tu sé, Vivian, quina rèplica més devastadora? Qui parla d'Oscar Wilde? Ah, val. Oscar Wilde va ser un dels grans escriptors britànics que va ser perseguit per la seva homosexualitat. Calla, Nil! A les primeries... Calla! Ah, sí, molt bé, pots així, Rick. Que em posi com, exactament, Nil? Que em posi com? Un plom total que passes de primer-ho tot de tot el món. Què vols dir? Com els teus pantalons? Ai, no t'atreveixis a dir-ho, els encampanats tornen a estar de moda. Ho he llegit al meu horòscop. Sí, com s'atreveix a dir-ho, Neil? Trenca-li la cara. No m'agrada la violència, Rick, però realment et trencaré la cara. No! Oh, Nil, com se t'aguanta aquest test? Per què no funciona aquest maleït vídeo? Ei, acabo de tenir una idea revolucionària. Què? Organitzem un exèrcit popular i prenguem el control de l'estat. Ah, no! La porta d'entrada ha explotat. Vivian! Vivian? Vivian! De debò, cada vegada que alguna cosa explota en aquesta casa és per culpa del maleït Vivian! A què suggereixes que culpem? La Thatcher! No, culpeu el que hagi picat el timbre perquè evidentment ha fet petar la bomba que jo hi havia posat. Quina bomba? Doncs em preocupava que poguessin no sentir el timbre de la porta i he pensat que l'havia de reforçar una mica. Ho trobo totalment irresponsable. Imagina't venir i trucar el timbre a aquestes hores de la nit. Ei, però sigui qui sigui, se'n donarà una bona sorpresa quan ens trobi desperts encara. Tos! Espatec! Ostres, una porta explosiva! Valga'm Déu! La meva dona no s'ho creurà, això! Què vol? Tinc un paquet pel senyor J. Balowski. Lliurament especial. Diu que et bombin! Firmi aquí! Molt agraït, senyor. I ara, aquí té el seu paquet. Gràcies. Oh, gràcies. Gràcies. Què tal això, Paul? Ho he fet bé? Un paquet des del Transvaal? Que estrany. Sempre penso que els còmics han de ser totalment immutables, si no, no són gens divertits. Un paquet des del Transvaal? Que estrany. Què deu poder ser? Segurament és una remesa de droga molt dura. I per què posa fràgil, doncs? Deu voler dir droga molt dura en transvaalanès. Quan vivia a Esburn una vegada a Tabú, el Larry em va dir: escolta, tens canvi per trucar? Home, vaig dir, no cal canviar per telefonar. Vol callar d'una vegada, sisplau! Aquest milhom es fa als joves i es pensa que és el Dustin Hoffman. A veure, on era? Eres per allà, per la porta. No, abans d'això, Michael. Oh, Déu, he de deixar d'esnifar sabó en pols. Molt bé, que tothom m'escolti. Que tothom de la casa m'escolti. Oh, calla, Neil. Parlàvem del vídeo. Sí, calla, Nil. Tenim vídeos de què parlar, oi que sí? Que tothom m'escolti, tios, perquè us he de dir una cosa a tots i em sembla que ho trobareu molt interessant. Neil, per què portes aquest vestit? D'això és del que us vull parlar a tots. Però, Neil, no ho volem saber. Sí, qui vol saber res d'un estúpid vestit vell? Doncs jo sí. Porto aquest vestit, val, perquè algun marcaré maligne de vibracions negatives ha barrat la meva habitació. Així que jo... Apa, ja està arreglat. Ara tornem al vídeo, val? Així que no he pogut arribar a la meva pròpia roba. Estava com despullat, tios. Així que he anat a l'habitació del Rick, val?
I l'únic que hi he trobat de roba, val, ha sigut aquest vestit. Així que ara baixa fardejant per les habitacions de la gent, Nil? Remenant i presentant proves de transvestisme per tirar per terra la meva reputació de membre més popular de la casa. Doncs no funcionarà! Mai de la vida havia vist aquest vestit! Porta una etiqueta amb el teu nom, rei. Sí. Oh, merda, no és meu! No és meu! Per què voldria un vestit? No és... Escolteu, tinc diners. Ah, gràcies. Trobo que hauríem de dir-ho a la màfia. Sí, jo també. No m'agrada dir coses negatives, però no. Si la policia ve per aquí, ens requisaran els pornos. Què? Els vídeos. Oh, tenim un vídeo? Si algú em torna a fer aquesta pregunta, pot estar segur que li trencaré la finestra al cap. Tenim un vídeo? D'acord. Vine cap aquí, Nil. Posa't de costat. Gràcies. Encara no ho entenc. Això vol dir que en tenim o no? Ah, merda. Ho trobo tot molt confús, avui. Fotografies dels primers esmorzars victorians. Exiliat per tota la vida de les colònies, ja ho veieu. Per ell només sóc escòria de la societat. És pel meu accent i la meva situació que m'han condemnat. És per la meva falta d'educació i tot el que això porta que em veig sotmès a aquesta tortura. I pels teus assassinats. Vella lletja desdentada foca. Com sap el meu nom? Volem encarregar-te la feina de cuinera i concubina del barco. Ah, sí? I què és una concubina? És un mamífer petit amb espines. No, això és un eriçó. Bé, doncs volem encarregar-te la feina de cuinera i eriçó del barco. Digues adeu a la nostra Anglaterra. Anem cap a Austràlia. No em desagrada la idea. El meu fill i la meva jove hi van anar fa uns 6 anys. I encara no he vist el nen. Ja deu tenir 4 anys. Què? Maixa! El puc engegar, tios? Va, deixeu-me, va, tios! D'acord, Nil, d'acord, però vés amb molt de compte i no l'espatllis. Sí, perquè de moment, Nil, funciona d'una forma absolutament perfecta. Sí, i tant, així que si per casualitat pitges el botó i no funciona, voldrà dir que l'has espatllat tu i que l'has de pagar. 500 lliures. Sí, el que sigui. Uau, va. Però no està connectat. Oh, no arriba. Tenim cap extensió? Sí, la cuina. Vull un cable, aquest no arriba. Oh, merda! Oh, molt bé, Vivian. Si la muntanya no va a Mahoma, destrossa la sala d'estar, bocinets. Això és molt budista, oi? Perfecte. Oh, és genial, Nil, funciona! No et moguis d'aquí, Nil, això és fabulós. Per on comencem, estimada? El cap a la picadora? Una agulla de fer mitja a l'orella? O un ferro candent per l'esquena? Gràcies a Déu que he portat el meu calmant preferit. Què? Penaway? Sí, Penaway. En la meva ocupada vida de mare treballadora, mestra de jardí d'infància i ànima en pena castigada a l'infern per tota l'eternitat, de vegades m'agafen aquests mal de caps, amb aquella estranya sensació tan indefinida que no es pot explicar. Vol dir els dolors menstruals, la regla. Així que la primera vegada que tinguin un d'aquests dolors, recomano una histerectomia i desapareixeran un 3 i no res. Per treure'n un profit immediat, facis amo d'una companyia farmacèutica. Nil, estava mirant això, egoista fastigós. Para de ploriquejar, Nil, de debò que n'estic més que fart de tu. Ai, mira.
Adéu! Ai, Records des de Sud-àfrica. És un vampir! Dins un paquet! A la cuina! un anònim. Què farem ara? Música pop és l'únic que ens pot salvar. Sisplau, que em podríeu dir on és el lavabo? Gràcies. Queda't on ets! Tinc un crucifix i no dubtaré a fer-lo servir. Sí, pren-t'ho amb calma, vampi. Has anat a topar amb els peixos grossos. No, escolteu, aquí hi ha un terrible malentès. No sóc un vampir, sóc un professor d'autoescola. De Johannesburg. Professor d'autoescola de Johannesburg, demostra-ho! Com? Molt bé! Què no s'ha de fer mai en un encreuament urbà? En un encreuament urbà no hi has d'entrar fins que no tingui sortida lliure. Ah, és veritat. Quin és el procediment correcte per accedir a un pont arquejat? Per accedir a un pont arquejat s'ha de reduir velocitat i mirar pels dos retrovisors. Si no portes ningú al darrere has de destrossar el coll d'una verge! T'he enxampat, profe de conduir, per aquí t'he enxampat! Tu ets un vampir, no intentis negar-ho! Ah, sud-africanes! Què vol dir exactament topar amb els peixos grossos? Això. He trucat a la gossera de Bamstead, no se'l volen quedar. Ei, esclar que no, com que és un vampir. No fotis conya, no, mai, no, escolta, no fotis conya, escolta, mai, no ho hauries fotis conya. Ho hauries d'haver provat a la banderera de l'Estat! Això és molt seriós, realment. I què fem, Maya? Ja ho tinc, per què no el mosseguem fins que es mori? No em podeu mossegar, sóc sud-africà. Ja sé, perquè no tanquem el vàter. Nil, ja l'hem tancat, el vàter. Sí. Ha sigut bona idea, oi? I què passa si algú de nosaltres vol fer un riu? Vull dir, que ens podrà veure, no? Ja ho sé, ja hi penso. Ja ho tinc! Necessitem alls i li hem de clavar un estac al cor. Val, vaig a buscar el cotxe. Vaig a buscar els alls. Ai, no. No tenim ni una ceba. Només hi ha aquesta salsitxa vegetariana. Val, ja tinc el cotxe. On és l'estaca? Això és una merda. Ja m'enteneu. Vull dir, fer tot el camí des de Transilvània en un correu de segona classe per anar a parar un vàter fastigosament brut d'uns estudis de televisió.
O sigui, hi ha gent que pensa que la tele és genial. Sempre m'ho diu la televisió. Deu ser genial, però no ho és. És mortalment avorrida, enteneu? Tots són uns ploms i, a més, tots parlen de mi d'amagat. No l'aguanto. Veu com un peix. No té gens de talent. Alexenka? Però el pitjor de la televisió és això. Jo sóc un actor marxista, sabeu? I des que surto tant per televisió, molts amics marxistes m'han acusat d'haver-me venut, vull dir, i em fan anar la cua de les manis, sabeu? I amb tots ells venen al món obrer i jo he de vendre el teleprograma. Així que m'agradaria aprofitar aquesta oportunitat a la televisió nacional per assegurar honestament a tots els meus camarades que no m'he venut. En fi, senyors, per aquí tinc instant sopa en llauna, sí. Sí, és deliciós, oi? Que fa bona pinta i tant, és realment deliciosa. En tastarem una mica. Oh, té un aspecte absolutament atractiu. En tastarem una mica, oi? Ah! Com el peix s'escapa de l'habitació dels perfums? No sé pas a què ve tanta alarma. Els vampirs només ataquen els verges. Ja. No estic preocupat per mi, Bip. Són el Rick i el Neil els que em preocupen. Què? Jo? Rick? Verge? Intenta explicar-ho a alguna de les titis que em deuen favors. Doncs si el Rick no és verge, jo tampoc ho soc, tios. Bé, tot això ho sabrem aviat, oi? Perquè el vampir ho sabrà. I si ataca algú, tots sabrem que és una naneta verge. Espero que morrejar-se amb l'antidisturbis valgui. Ens agafarà i ens convertirà tots en vampirs i tots serem morts i vius a la vegada, com el Leonard Cohen. Segur que em mossegarà a mi primer, perquè sóc el més suculent. Senyor vampir! Senyor vampir! Escolta, no em mosseguis, sóc horrorós, estic ple d'acné. Mossega el Nil, que té gust de maduixa. Val, teos, només hi ha una sortida. Tots hem de perdre la virginitat. Ara! Però el Maika... Oh, no! Val que no ho és el Rick! Val que no ho és el Bip! Val que no ho és el Nil! Molt bé, qui és el primer? Déu meu, quina triadissa! Ràpid, obriu la finestra! Oh, no! He oblidat la diferència d'horari entre aquí i Johannesburg! Ràpid! Tancau-lo dins! Hem tingut sort del sofà estaut d'importació. Així que al final ens hem passat la nit sencera, tots quatre desperts. Això és el que jo entenc, anarquia! No hem aconseguit veure el vídeo. Teniu un vídeo? Sí! Nosaltres tenim un vídeo! Només preguntava. Oh, no, el vídeo! Si no el tornem al Harry al cabró abans de 2:15, li deurem 500 lliures. Quina hora és? 2:15. Tots enganyats! Ostres! Heu caigut a la trampa més vella del món, l'enigma del paquet estrany, i us heu empassat totalment el meu fals accent sud-africà. Oh, i tant! Em pensava que eres australià com el David Bowie. De fet, Harry el cabró! el que està ben clar és que em deveu 500 lliures. Sí, un cabró total, tio! L'he trobat. L'he trobat! Fins ara portes...